aquest segell serà el distintiu perquè puguem ser reconeixibles a tot, jo diria, a tot el Baix Llobregat i, si pot ser, doncs, més lluny també. Però també serà, doncs, el segell que les botigues que tenim com els mercats també municipals, doncs serà el distintiu que serà que el producte és fresc i és de Viladecans. És molt important, doncs, que es pugui donar visibilitat als nostres productes que encara tenim i els volem nosaltres oferir a tot el consumidor, que principalment, doncs, el que és de Viladecans i el dels rodadors, no? Moltes ciutats de l'àrea metropolitana no poden fer això perquè no tenen una horta i perquè no tenen tampoc una activitat comercial i una activitat productiva com els pagesos i la pagesia que tenim a Viladecans. I la qualitat dels productes no és comparable amb altres productes que venen de lluny i, per tant, té aquest primer valor de qualitat, no? El segon, lògicament, és contribuir a eliminar el problema climàtic que tenim. O sigui, un producte de proximitat suposa que no utilitzes camions per traslladar-lo des de molt lluny, que el tens aquí al costat i, per tant, tot això, vulguis que no, estem beneficiant també tota l'aposta que tenim per la transició ecològica. I, per altra part, també, alhora, estem donant una activitat econòmica dintre de la ciutat que estem treballant els pagesos, els comerciants, els restauradors i que al final fa que, lògicament, que tothom surti beneficiat d'una activitat com aquesta. El que volem fer és que el productor i la botiga es connectin i com a mínim que la gent sàpigui també que està comprant producte a proximitat, perquè hi ha alguna de les botigues que ja en venen de producte, però no ho saben. I això és el que nosaltres des de l'Ajuntament estem intentant fer, que hi hagi aquesta connexió i la gent, que cada vegada en sabem més i que ens cuidem més, comprarà en millors condicions i comprarà amb una sèrie de seguretat que sap que està menjant un producte d'aquí. La gent vol cada vegada coses més diferenciadores de grans supermercats. Grans supermercats no poden oferir una producció molt petita que pugui portar un petit productor de Viladecans. Llavors, la gent ho aprecia molt, això. Valoren realment un producte acollit aquí a casa amb una distància de màxim 3 quilòmetres. Hi ha molta gent que li agrada molt el producte que sigui d'aquí de prop, perquè és més fresco, de pagesos, perquè del poble. Volen coses que sigui del poble.